hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. Amposta ja llueix un nou tram de via verda de la Vall de Zafán en el punt que va des de la C12 fins l'Avinguda Aragonesa. Aquesta va ser la proposta guanyadora dels pressupostos participatius de 2020 i que s'han executat aquest any. L'alcalde d'Amposta, Adam Tomàs, ha assegurat que ha estat un projecte difícil per la gran quantitat de brossa que aquest tram acumulava. Ha sigut un projecte ingent. Entrar aquí fa un any era pràcticament impossible. Després la regidora segurament entrarà en detall de què és el que s'ha llevat d'aquí, però penseu que això era el túnel pel qual havia de passar el tren, no?, de l'antiga Vall de Zafán, que havia d'arribar hasta la Ràpita i unir-nos en Tortosa, i no va arribar a passar mai el tren, i per tant aquí durant 40 anys el que s'ha fet ha sigut pues, utilitzar-se com un abocador il·legal, però acceptat per part de tothom, perquè aquí tothom venia a abocar. La regidora de Medi Rural i Participació Ciutadana, Carla Bonfill, ha explicat que una de les prioritats era conservar l'entorn verd. Perquè una cosa que sí que teníem clara és que volíem que fos un espai verd i per tant tots aquells arbres que hi ha als marges, tots els que hem pogut, els hem mantingut, i passava pel centre, no? El que feia era pues, anar eliminant tota la vegetació, que sobretot hi havia molta vegetació invasora, hi havia molts cactus i tota la brossa, que hi havia voluminosos, hi havia molta uralita, hi havia plàstic, hi havia moltes bosses de basura, rodes, bueno, hi havia de tot. De fet, només el que és la gestió del residu d'entrada a l'abocament ha sigut la partida més gran, que són 40.000 euros, només d'entrada a l'abocament. Adam Tomàs també s'ha mostrat satisfet que aquest projecte es vinculi amb el projecte que ha de donar continuïtat a la via verda de la Vall de Zafán des de Tortosa i fins a la Ràpita. El projecte s'emmarca dintre dels fons Next Generation i es destinaran 5 milions d'euros. Però el que també han fet paral·lelament és que aquest projecte s'encabigués dins d'un projecte més ambiciós, que és la unió de la Vall de Zafán des de la Terra Alta, que arriba a Tortosa, però unir-ho des de Tortosa fins a la Ràpita, evidentment passant per Amposta. Este projecte també, com ja sabeu, ha sigut un dels guanyadors dels fons Next Generation en 5 milions d'euros, un projecte de 6 milions en la primera fase, per tant, sabem que tot este tramo, la part final, podrem comptar en la Diputació.